aquí, Regina, miri la tele, que sortirem a la tele, farem famosos, dona. Ves si marxem de la misèria ja, vale? Vinga, va! Caramel! Mireu en van, somrieu, perquè espero que no tingueu res el 19 de setembre. Sou els classificats del segon càsting World Fashion Fest de Cambrils. Enhorabona! Gràcies, senyores i senyors, per acompanyar-nos. Nois i noies, no us mogueu de l'escenari, perquè acomiadem el programa amb vosaltres des de l'escenari. Gràcies a tothom per acompanyar-nos. Us espero l'any vinent. Finalitzat el càsting de Cambrils, tenim amb nosaltres amb l'Alana López, la regidora de Turisme, i l'Amèlia Rico, directora del Patronat de Turisme de Cambrils. Gràcies a totes dues, som aquí, aquest càsting doncs, ha participat i s'ha fet avui a Cambrils. Bona nit. Hola, bona nit. Anna, com ho has vist això? Doncs realment molt bé, no? La gent s'ho ha passat bé, la gent ha participat, hi ha hagut un grau elevat de participació i per nosaltres és una gran satisfacció veure que la gent s'ho passa bé i que una activitat que nosaltres hem recolzat doncs, ha tingut una bona acollida. Amèlia, ara et toca a tu. Vinga, d'acord. Jo penso, bueno, ha anat... Felicitats a vosaltres, a l'organització en primer lloc. Penso doncs, que, com sempre, heu demostrat la vostra professionalitat en tot moment. I felicitar doncs, a tots els participants. La veritat és que el nivell ha estat altíssim. El número de participants penso que també ha sigut un èxit. Jo que ho puc certificar, us dic que per tenir 43 persones no és fàcil. Vull dir que hem tingut força participació aquest vespre. I la gent penso que també s'ho ha passat bé, que també era un dels objectius que el públic doncs, estigués i estigués fins al final doncs, recolzant l'acte i a tots els participants. Ara és el moment de que ells els classificarem per la gran final, us hi espero totes dues, a veure què passa amb aquesta gent jove de Cambrils. Però jo crec que és important també tota aquesta gent que ens veu. Aquest és un any difícil, està clar per tothom, però Cambrils continueu lluitant i sobretot des de turisme, fent activitats, que és el que tota aquesta gent que ens veu des de casa trobarà aquest estiu així més especial. Doncs jo crec que un ventall d'activitats per totes les edats, no? Perquè pensem en activitats per la canalla, pels pares, també perquè puguin gaudir i disfrutar, perquè sobretot Cambrils té un turisme molt familiar ja des de sempre i bueno, hi ha festivals de música, tot tipus de música, música clàssica, jazz, també música pel jovent, activitats a la platja sobre salut, exercici, rutes i visites guiades que es poden fer des del Patronat de Turisme per conèixer d'una altra manera el Cambrils, que a vegades no es veu a primera vista. No sé, jo crec que el millor és que la gent quan estigui a Cambrils s'apropin al Patronat de Turisme o abans de venir també s'informin a través de la seva pàgina web. Per cert, aquesta plana web quina és? cambrils-turisme.com. Aquí podran trobar tota la informació de Cambrils? Sí, i en tots els idiomes, que també és important. És a dir, que i quan concentreu més l'època forta de les vostres activitats? Tot això que em deies d'aquests festivals és durant tot l'estiu? Hi ha algunes dates en concret? El Festival de Música Internacional, que a més hi ha diferents llocs, però hi ha un que és molt emblemàtic, que és el Parc Samà, es concentra del 15 de juliol al 15 o 20 d'agost. I el que passa que bueno, durant tota la temporada, després al setembre empalmem amb les festes majors que comencen el 8 de setembre i acaben el 12 de setembre. Bueno, jo crec que hi ha activitats durant tot l'any, però evidentment a l'estiu es concentra en majors activitats. Amèlia, aquest estiu s'ha tingut que treballar més que mai des del patronat? Sempre treballem molt, molt a gust, però enguany doncs, l'esforç ha sigut, jo penso que més intens. Hem intentat doncs, reforçar els mercats com el de Lleida, que bueno, heu vist els participants molts, i hem fet això, doncs, intentar tornar doncs, insistint en els mercats doncs, que tradicionalment són doncs, molt bons, molt fidels per a nosaltres, però sense oblidar doncs, captar nous mercats doncs, que ens ajuden amb aquest ventall ampli que ens ajuda doncs, en moments com
aquests, doncs, a no només confiar doncs, en un únic mercat, en un únic país, sinó tenir doncs, visitants d'arreu, que tots s'hi sentin molt a gust a Cambrils, i la veritat és que la feina doncs, encara ara és una feina a l'estiu importantíssima d'atenció i cuidar doncs, el nostre visitant, i la fem doncs, amb molt de gust, però sí, molt intens. Hola! Hola! Com et dius? Míriam Baides. Míriam, mira la càmera i explica a aquesta gent que et veu des de casa com t'ho has passat avui. Uf, me l'he passat superbé. Puedo hablar en castellano. Como tú quieras. Pues me l'he passat superbien y es una gran experiencia y bueno, aquí para pasarlo bien y todo. Sí, un montón. Hola! Buenas! Que ojos más bonitos a la càmera, a la càmera. Escolta'm, com et dius? Evelyn Román. Evelyn, com ha anat això? Molt bé, molt bé. T'has passat bé? Massa i tot. Has passat nervis? Bueno, una miqueta a l'hora de parlar, però no gaire més. I a tota aquesta gent que ens veu des de casa, què li dius? Buah, que s'apuntin, que és una passada. Sí? Sí. Hola! Hola! Com te llames? Me llamo Justina. Parlant de mirades i d'ulls bonics aquests, ¿cuántos años tienes y de dónde eres? Tengo 21 años y soy de Polonia. ¿Qué estás haciendo en Cambrils? Oh, tengo las prácticas en hotel como una recepcionista. Estoy aquí porque mi escuela quería. ¿Y cómo te dius? Débora. ¿Cuántos años tienes, Débora? 17. 17. ¿Y por qué has venido al casting? Porque, no sé, me interesaba el mundo de la moda y volía intentar ver si... ¿Y la experiencia ha estat bona? Molt bona. Molt nervis. Sí? Estàs tranquil·la ara? Gràcies. Doncs espero veure't a la final. Vale, gràcies. Hola. Hola. Com et dius? Sergi Magre. Sergi, com ha anat? Molt bé, molt bé. Ha estat divertit? Bastants nervis, però bueno, molt bé. Per què es passen nervis? Perquè es passen nervis aquí amb tota la gent mirant, vulguis o no, es passen bastants nervis, sí, sí. I aquesta gent que ens veu des de casa, que encara queden 10 càstings, què li diem? No res, és que la gent que li fa una miqueta de cosa i això, doncs el primer pas és el que costa més, però després és molt divertit, ho passes molt bé i és que és... Buah, és una passada. Un altre xico, anem a per ell. Hola! Hola. Com et dius? Josep Maria. Josep Maria, vine cap aquí a la llum, vine. Quants anys tens? 20. 20. D'on ets? De Reus. De Reus. I per què has vingut al càsting? Com t'has assabentat? Doncs va ser vinguent aquí a Cambrils, a la platja, i ho estava escoltant per la ràdio. I vaig pensar, posem-nos-ho com a repte i és atrevir-te. Més que res, jo tinc vergonya, però la vergonya, quan estàs al mig de tanta gent, es perd. T'ho has passat bé? Sí, molt bé. Sí? Repetiré l'experiència i em fa molta il·lusió la final del 19 de setembre i aviam si tenim sort. Doncs espero trobar-t'hi allí. Gràcies. Ui! És malo, Genaro, és muy malo, és muy malo. ¿Vale? Hola. Hola. ¿Cómo te llamas? Mónica. Mónica, ¿seguro? Bueno, no sé, iba a decir que eras la que había venido más lejos, pero no, porque sí, por allí he bueno, visto... Sí, ella es de Polonia, así que no. Así la segunda que... igual. ¿De dónde vienes? De Vitoria. ¿Y qué haces en Cambrils? Pues pasa que el verano siempre, desde hace 5 años. Oye, lo tuyo ha sido durillo para presentarte, ¿verdad? Bastante, el último minuto me he decidido ya porque me estaba animando y no, que no quería. ¿Lo has pasado bien? Lo he pasado bien, pero muy nerviosa. ¿Sí? ¿Por qué eres muy tímida? Bastante. Oye, ¿y esta gente que está en casa y te está viendo y es tan tímida o más que tú, qué le decimos? Pues que se animen porque es una experiencia muy divertida y que bueno, que hay que probar de todo en la vida. Pues muchas gracias. Nada. ¿Vale? Finalitza aquí el càsting de Cambrils, era el segon, hem fet rècord de participants 43 i ens veiem el proper a les Borges Blanques on xafarem les terres de Ponent. Fins aviat, amics, ja ho sabeu, queden encara 10 càstings. Adeu! Van 7 niño, Paco, Paco, van 7 niño. Cambrils amb veu amb V. És la pregunta del càsting d'avui. Va amb V. I la segona pregunta ha estat, l'alçada que la vols, amb talons o sense? No, tu digui amb polzades, avui amb polzades. Hola, Anna, com et dius? Anna. Això és pel making up, eh? T'agrada això també.